El contracte de la brossa de Tarragona podria encallar-se de nou si el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya dona la raó a l'empresa GBI Paprec. Aquesta demana mesures cautelars contra l'adjudicació i sol·licita que es paralitzi el procés. Com era d'esperar, la companyia francesa ha presentat un recurs contenciós administratiu contra la decisió del Tribunal de Contractes del Servei Públic que la va excloure de la licitació, tot i haver quedat primera perquè incomplia certs requisits. Com ha avançat el Diari de Tarragona i ha confirmat TAC12, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya admet el recurs de Paprec i ara haurà d'analitzar si té la raó o no. No serà immediat, això sí. Aquesta empresa principalment es queixa que les altres ofertes del concurs també incomplien les mateixes condicions tècniques. La qüestió, però, és que el Tribunal de Contractes només va anul·lar la candidatura de Paprec perquè era l'única que havia estat denunciada per aquests motius i no es podia pronunciar sobre els altres casos perquè no existia recursos al respecte. La firma francesa, però, es mostra en total desacord amb aquesta decisió que qualifica de greu irresponsabilitat i recorda que els incompliments són gairebé insignificants. Parla de despropòsit jurídic i demana que es suspengui immediatament l'adjudicació a la segona empresa classificada, Urbàcer. A tot això, el ple municipal de l'Ajuntament de Tarragona donarà el pas definitiu divendres, quan està previst que s'aprovi l'adjudicació del contracte donant compliment a la resolució del Tribunal Català de Contractes.